I com moltes vegades he sentit dir a ma mare que diu passa més fam que un mestre d'escola. Què voleu dir? Quan dieu això, què voleu dir amb això? Segurament cobraven poc. Diu que cobraven molt poquet, jo no sé quan cobraven. No Diu que sé, cobraven mai molt sé, poquet. Per això la gent, pues, a lo millor li duia coses, ho sabien, a lo millor els pares sabrien quan cobraven, no ho sé, Sí. es portaven coses. Molt bé. I vosaltres li portàveu alguna coseta? El que podíem, com que tampoc teníem molt raïm, a cas quan collien raïm, els pares es portaven llenya i el que teníem, però que poca cosa perquè no teníem tampoc, Clar. la veritat. Jo me'n recorde d'haver-li portat ous algunes vegades i d'haver-li portat llet de les cabres, que ma mare quan no tenia els xotets munyia les cabres i donava llet, igual al millor al metge, a la mestra. Molt bé, molt bé, molt bé. Molt bé. I això. I vosaltres per anar només oferíeu, no? Això era pública, era una escola pública. Sí, és una escola pública. I l'ajudàveu a la mestra? Col·laboràveu amb les tasques que ella tenia que fer? Perquè havia de fer diverses coses, no? La mestra, a part d'ensenyar. Bueno, jo a casa d'ella mai me va cridar a ajudar. Tu dius sí que si vos cridava per ajudar li ha de fer la llet, no? Vosaltres. Sí, la llet, sí. Perquè en un principi ens donaven llet llet de polvo, deixa que donaven del racionament de la postguerra, no? Sí, i donaven un formatge també, que era a groc. També m'ho donaven, tens raó. Sí, que a mi el formatge no m'agradava. La llet en realitat m'agradava. Sí, pues d'esmorzar mos donaven un got de llet que ella demanava que l'ajudaren a desfer-la perquè se feia grumos i anava una de les xiques ajudant-li, de les majors. Molt bé. Sempre xiques, Sempre xic, no? Sempre I xiques. després una altra cosa que col·laboràvem era en el limpiar les escoles, dissabtes. Els xics alçaven els pupitres i les xiques els expulsàvem en la granera i després tiràvem serradura a banyar, que ens donava la mestra, per a granar perquè no fos polvo. I en això és el que limpiàvem. Ah? No havia ni palos, ni Sí, històries, entonces ni en pregones, ni serradura se res. limpiaven Molt bé. els pisos, sí. Una granera i serradura I serradura. a banyar per al polvo. Això ho fèiem els dissabtes.